Salvador Espriu, que sabeu què feia aquell senyor? Escrivia històries, contes. I sabeu d'on els treia els contes i les històries que escrivia? Mireu, pensant, parlant, llegint, amb la imaginació. Vet aquí que es poden inventar contes de moltes maneres. I aquest senyor que es deia Salvador Espriu i Castelló, que era d'Arenys de Mar, resulta que l'any passat va fer 100 anys que va néixer, ara resulta que aquest senyor s'inventava els contes, sabeu com? Passejant. Al damunt dels tres turons, gairebé sempre, i això el senyor Espriu ho veia gairebé cada dia, i si no dia per altre, al damunt dels turons hi havia una bruixa, la bruixa de Vallcortina. I el primer dia que la va veure, el senyor Espriu li va dir: "Bon dia, què estàs comprant?" I ella va dir: "I com se diu vostè, senyora?" I aquella senyora va dir: I aleshores aquesta senyora, després d'escombrar aquella casa i l'altra, com que a ella li agradava escombrar, se n'anava escombrant pel carrer. I no mirava i ho escombrava tot. Tot i tothom, Tot ho escombrava. Tot. I el senyor Espriu, en Salvador Espriu, vet aquí que la va fer servir a molts contes, aquesta senyora. Era la senyora, no sé si la més neta, però la més escombrada del poble. Segons deia el senyor Salvador. I aleshores aquest senyor apareixia i el senyor Espriu també se'l mirava. Cadires, cadires, arreglo cadires, atenció, si hi ha algú que vulgui cadires. Sí, i què la vols, nova o què? Com la vols, la cadira? Com la voleu?